Selleu e cobriu-vos. És oberta la sessió.
Té la paraula el senyor secretari general de la Universitat, Jaume I. Rector magnífic de la Universitat Jaume I, honorable conseller d'Educació, Investigació, Cultura i Esports, excel·lentíssima senyora alcaldessa de l'Ajuntament de Castelló, rector magnífic de la Universitat Miguel Hernández d'Elx, excel·lentíssim senyor president del Consell Social, rector honorari de la Universitat Jaume I, autoritats, comunitat universitària, senyores i senyors. Com en cada solemne acte d'obertura del curs acadèmic, presentaré a continuació un breu resumen de la memòria del curs anterior. Aquesta, que ja es troba a la vostra disposició en el web de la Universitat, ofereix una visió sintètica i global de l'activitat desenvolupada per la Universitat durant aquest període. Durant el darrer curs acadèmic, que inaugurarem el dia 23 de setembre de 2016, el claustre universitari es va reunir en dues sessions ordinàries, els mesos de novembre i juny. Aquest òrgan representa tota la comunitat universitària, dins de la qual es troben els 14.424 persones que es van matricular en estudis reglats en la Universitat Jaume I, i a les quals s'han d'unir els 303 estudiants universitaris estrangers que van vindre pels programes de mobilitat, cosa que representa un increment del 22% respecte del curs anterior. En aquests programes de mobilitat han participat 342 estudiants de la Universitat Jaume I, xifra també superior a la del curs anterior. De les persones matriculades, 11.911, oferem en els 31 estudis de grau que vam oferir, als quals es van incorporar 2.791 estudiants de primer curs. De totes les persones matriculades, més d'un 35% procedien de fora de la província de Castelló, percentatge significativament superior al d'altres cursos. Així mateix han titulat en els graus un total de 1.647 estudiants. Com a fets rellevants, cal destacar que ha finalitzat el procés d'implantació dels títols de grau en la posada en marxa del 6è curs de Medicina, que els 6 graus de l'Escola Superior de Tecnologia i Ciències Experimentals que participàvem en el programa Acredita Plus de l'Agència Nacional d'Avaluació de la Qualitat i Acreditació han obtingut els prestigiosos segells internacionals EuroACE en l'àmbit de la enginyeria i EuroInf en l'àmbit de la informàtica i que, a més, s'ha signat un nou conveni de doble títol internacional del grau de l'Arquitectura Tècnica a la Universitat Italiana de Pavia. Quan al postgrau es van oferir 46 màsters oficials, 12 dels quals eren interuniversitaris, i els quals es van matricular 1.456 alumnes, 998 de nou ingrés. En total es van expedir 691 títols de màster. Així mateix, l'Escola de Doctorat, de la que va ser nomenada directora la professora Mercè Correa Sanz, va oferir 19 programes de doctorat, i els quals van ser cursats per 1.057 alumnes. En total es van expedir 106 títols de doctorat. En retrospectiva, des de la seva creació fins ara, la Universitat Jaume I ha expedit un total de 35.029 títols de grau i de primer i segon cicle, 5.528 títols de màster universitari i 1.469 títols de doctorat. Quan als estudis propis, durant el passat curs acadèmic, es van impartir 15 màsters propis, 6 cursos d'especialització i 9 cursos d'expert, en els que es van matricular 355 persones. També s'han realitzat 71 cursos de formació continuada amb l'assistència de 1.381 alumnes i s'ha acollit estudiantat i professorat de 4 programes de cursos a la carta. Dins de les activitats d'orientació universitària s'han consolidat les nombroses iniciatives que s'estan fent des de cursos anteriors, entre les quals destaca la realització de la jornada de portes obertes en família, adreçada a pares, mares i alumnat de segon cicle d'ESO, batxillerat i cicles formatius de grau superior, i la creació del programa Actua a l'UGI, que integra la jornada d'acollida en la presentació del programa d'acció tutorial a tots els graus de la UGI, pel que fa als premis d'excel·lència acadèmica per a l'estudiantat de grau, que valora l'esforç de l'estudiantat. S'han donat també un nombre. Així mateix, s'han continuat duent a terme diverses accions de dinamització per promoure el talent i el rendiment acadèmic i per despertar la vocació investigadora i científica entre l'estudiantat de secundària. Com ara, els campus científics han participat d'arreu de l'Estat, el programa Soc Olímpic, que ha incorporat l'Olimpiada de Publicitat i que ha incrementat el nombre de participants fins a un total de 600, i el programa Practica l'UGI, en el qual han participat vora de 2.000 estudiants de secundària. També s'ha consolidat i augmentat la participació en el programa Estudia i Investiga l'UGI, en el qual s'ha realitzat la segona convocatòria del Premi a les Millors Pràctiques en col·laboració amb la Fundació Banc Sabadell.
La UGI també ha mantingut les diverses beques i ajudes a l'estudiantat, com ara el programa d'ajudes de matrícula, les beques de menjador i les ajudes per l'assistència a jornades, congressos i competicions, entre altres. Quan a l'estudiantat han necessitats educatives especials, dins del programa d'atenció a la diversitat, han treballat amb 594 estudiants, xifra que duplica la de l'any anterior. Juntament amb el suport al professorat, en alguns casos es treballa amb els familiars de l'estudiantat oferint-los informació i assessorament. Respecte a les pràctiques, que com sabeu és un dels tres diferenciadors del nostre model educatiu, 3.600 estudiants han realitzat pràctiques externes curriculars en més de 1.000 entitats cooperadores i s'han incorporat 4 convocatòries de pràctiques externes, a més de continuar amb les beques Santander, CRUE, CEPIME. Pel que fa als programes de pràctiques internacionals, cal destacar la mobilitat de 46 estudiants en el programa Erasmus+. A més, es continua amb 2 projectes Erasmus+ pràctiques que beneficiaran 55 estudiants titulats i així mateix 5 estudiants han participat en el programa propi Pràctiques solidàries en països empobrits. En aquesta línia, i pel que fa a les accions de foment de l'ocupabilitat, 639 persones s'han format en el marc dels 28 tallers d'ocupació per a l'ocupació, de formació per a l'ocupació. 147 persones han participat en el programa d'orientació professional individualitzada i s'ha incrementat el nombre d'empreses usuàries de l'Agència de Col·locació, que ja són 250. Per la seva banda, la Càtedra Encrea ha continuat en la promoció de la creativitat, la innovació i l'emprenedoria en diverses accions, programes i activitats. Quan el nostre compromís amb la qualitat de la docència s'han organitzat 39 cursos de formació del professorat amb 455 assistents i s'han organitzat diverses jornades d'intercanvi i debat de la innovació educativa. Pel que fa a la formació del professorat novell, s'han format 67 persones sota l'autorització de professorat amb experiència docent i, a més, s'ha aprovat el primer programa de formació en docència universitària pels becaris i becàries FPU i, per primera vegada, s'ha ofert un curs específic per formar en docència el professorat associat de nova incorporació a l'assistència de més del 80% del mateix. Respecte a la vessant de la investigació, cal assenyalar en primer lloc el nomenament del professor Jesús Lanzi Sáez com a nou vicerector d'investigació i doctorat. Els recursos financers captats per a la realització d'activitats de recerca i desenvolupament tecnològic va ascendir a més de 2.700.000 euros, una xifra semblant a la de l'any anterior, dels quals prop d'un 20% procedeixen de contractes en empreses i institucions i la resta de la participació del grup de recerca de la UGI en diferents convocatòries públiques, entre 47 projectes d'investigació, com ara la prestigiosa Consolidator Grant del Consell Europeu d'Investigació pel projecte No Limit. Quan els nous investigadors, durant 2016, el nombre de personal en formació i en perfeccionament va ascendir a 268 i els investigadors doctors contractats per a suport del grup de recerca va ser de 33. La mobilitat del nostre professorat s'ha concretat en 31 estades de recerca realitzades entre en altres institucions d'Espanya o de l'estranger. A més, una fita important ha sigut la creació de l'Oficina de Projectes Europeus i Internacionals, amb l'objectiu que contribuïsca a augmentar la participació dels grups d'investigació de l'UGI en programes científics europeus. Quan al parc científic, tecnològic i empresarial de la Universitat Jaume I, la gestió del qual es va encomanar a la Fundació General, ha realitzat nombroses accions en col·laboració amb altres serveis de la universitat, com ara jornades i participació en projectes. Espaitec tenia 44 empreses vinculades, 9 d'aquestes físicament instal·lades en el campus. Aquestes empreses van realitzar durant l'any 2016 una inversió en I+D d'1,5 milió d'euros i va donar treball a 171 persones, incloent 31 nou titulars que van ser contractats. Respecte a la funció de la promoció i difusió del coneixement en la societat, l'UGI ha dut a terme nombroses activitats relacionades amb l'esport, la cultura i la formació. Així, el programa Campus Obert, que apropa la universitat a les comarques de la província de Castelló i nord de la de València, ha comportat la realització de diverses activitats culturals i de formació en les diferents seus, per les quals han passat al voltant de 8.646 persones. El Paraninf ha ofert una programació variada amb l'assistència de més de 10.000 persones als diversos espectacles i projeccions de cinema en versió original subtitulada, mentre que per les sales de les exposicions de la Llotja del Cane han passat més de 8.400 visites. Així mateix s'han celebrat el Festival de Teatre Reclam, el Festival de Fotografia Imaginària Fotografia en Primavera, el Festival de Música i Cinema en Directe CinemaScore i el primer concurs de jazz de la Universitat Jaume I. A diverses aules realitzades s'han matriculat 283 persones.
quan als cursos d'estiu s'han inscrit 186 persones a 11 cursos de diversa temàtica realitzats a Castelló, Vila-real, Sant Mateu, Morella, Vilafamés i Fansara. Així mateix s'ha continuat desenvolupant la Universitat per a Majors, a la qual es van matricular 962 persones. També s'ha realitzat la 20a edició de l'Escola d'Estiu de Xiquets i Xiquetes, projecte lúdic i formatiu que en aquesta edició ha tingut 588 participants. D'altra banda, el programa Alumnis Auge té actualment 12.025 membres, un 22,5% del total d'antic alumnat de la UCI forma part del programa. Quan a les activitats de l'àmbit esportiu, per 5 anys consecutius, s'ha lliurat les beques Càtedra Endavant Villarreal Club de Futbol de l'Esport, que valoren els mèrits acadèmics i esportius. Així mateix, cal destacar les 4 medalles obtingudes en els campionats universitaris d'Espanya, 2 d'or, 1 de plata i 1 de bronze. A més, entre altres accions i activitats, es va inaugurar un circuit permanent de cursa d'orientació i es va organitzar el Quint Memorial Enrique Beltrán, en el que van participar més de 1.200 estudiants de 14 instituts d'ensenyament secundari de Castelló i província. L'editorial Publicacions de la Universitat Jaume I ha continuat fonamentant l'edició de les nostres obres. En els Premis Nacionals d'Edició Universitària, la UCI està distinguida amb dos guardons. Premi a la millor monografia en Ciències de la Salut, per la titulada Entrena les neurones, i premi a la millor monografia en Ciències, Enginyeria i Arquitectura per l'obra Nuevas tecnologías, nuevas sensibilidades. A més, des de la Unitat de Cultura Científica i Innovació, s'ha posat en marxa el projecte Agora Digital, a fi de fomentar la comunicació científica transmèdia mitjançant les eines de l'entorn digital i en la col·laboració de la comunitat investigadora. Quan el nostre compromís social s'ha manifestat en diverses actuacions de cooperació universitària al desenvolupament i en accions vinculades al comerç just. Així mateix, s'han continuat tant en el programa Pisos Solidaris del barri de Sant Llorenç com en el programa UCI Voluntària, en col·laboració amb entitats no lucratives del retorn de Castelló, amb més de 300 voluntaris i voluntàries. A tot el que s'ha dit, han d'afegir la gran quantitat de seminaris, jornades, cursos, conferències que es realitzen a la nostra universitat quotidianament sobre les més diverses matèries. Pel que fa a les qüestions institucionals, a més dels 111 convenis formalitzats amb institucions i universitats de tot el món, s'han signat 96 nous convenis amb entitats externes en el marc del nostre programa de patrocini i mecenatge. En aquest sentit, cal destacar els acords per a posar en marxa la Càtedra Medtrònic de Formació i Investigació Quirúrgica, la Càtedra Interuniversitària de Memòria Democràtica de la Comunitat Valenciana, la Càtedra GMI Dental Science i l'Aula Torrecide de Liderazgo e Innovació. D'aquesta manera, la universitat té actualment 11 càtedres i 3 aules d'empresa que realitzen nombroses activitats. A més, s'ha creat l'aula universitària UCI Vila d'Onda. Per una altra part, va ser aprovat el Codi Ètic de la Universitat, que actualitza els valors que defineixen la UCI que orienten la seva activitat, que com són el lideratge, el respecte, la inclusió, l'humanisme, la innovació i la responsabilitat. Així mateix, dins del procés de constant modernització i acostament a les persones usuàries dels seus serveis, s'ha creat l'Oficina d'Informació i Registre en unes noves instal·lacions i s'ha anat avançant en l'autorització de les noves tecnologies que es concreten, entre altres accions, en la creació del tauler electrònic d'anuncis oficials. El Servei de Comunicació i Publicacions ha produït una nova marca de comunicació que conviurà a la que des de la creació de la universitat ha estat la marca estatutària i s'ha renovat l'arquitectura i el disseny gràfic del portal web de la universitat per a tal de fer-ho més funcional i d'integrar les tendències més actuals del disseny en aquest tipus de suports de comunicació. Cal assenyalar que el nostre portal web és el principal canal de comunicació de la Universitat Jaume I i que continua posicionant-se entre el centenar de webs més visitades pels internautes de l'estat espanyol. La UCI és la primera i única universitat presencial que apareix en aquest rànquing. Quant als nostres recursos, el personal docent i investigador de la universitat ha sigut de 1.656 membres, 637 dels quals professorat a temps parcial i 81 personal becari, mentre que personal d'administració i serveis ha sigut de 652 persones. La xifra total pressupostada de despeses per a 2017 ha ascendit a 134.507.000 euros, import superior al de 2016 en un 37%. Quan a les inversions de la universitat previstes per a l'exercici 2017, la consignació global va ser de 23.549.551 euros. Així, s'han continuat les obres que completen la construcció de la primera fase de la Facultat de Ciències de la Salut i s'ha abordat de forma compartida a l'Ajuntament de Castelló la posada en funcionament de l'edifici Menador Espai Cultural. Per anar acabant,
Recordem que, a motiu del nostre aniversari, es va distingir retroomenatge als treballadors i treballadores de l'UCI a 25 anys de serveis prestats en un acte celebrat el 21 de desembre de 2016. Així mateix va ser investit com a doctor honoris causa el professor Jordi Garcés Ferrer en un acte que es va celebrar el dia 9 de març de 2017 i que, en el solemne acte acadèmic celebrat a motiu de la festa de la Universitat el 24 de febrer, a més dels premis extraordinaris de final de carrera, es van lliurar els premis atorgats pel Consell Social a l'excel·lència docent universitària, a la iniciativa per emprendedora estudiantil i a la trajectòria investigadora. També, en aquest acte, es va lliurar la medalla d'or de la Universitat Jaume I a la Generalitat Valenciana, per acord unànim del seu Consell de Govern. Com en altres ocasions hem dit, les dades anteriors són només una mostra breu del dinamisme de la nostra universitat i del seu compromís amb la comunitat universitària i a la societat que l'envolta. Moltes gràcies. Com ha comentat abans el senyor secretari general, la Universitat Jaume I va estrenar l'any passat, coincidint amb el seu 25è aniversari, una nova marca de comunicació en la que reeditar la seva joventut i el nostre compromís amb els valors que ens caracteritzen i que aquest curs hem volgut mostrar a la nostra agenda acadèmica i al següent vídeo. Té la paraula el professor Juan Manuel Andrés Bor, catedràtic de Química Física d'aquesta universitat, que pronunciarà la lliçó inaugural del curs 2017-2018 amb el títol Nanotecnologia, Ciència, Art i Tecnologia. Rector magnífic de la Universitat Jaume I, honorable conseller d'Educació, Investigació, Cultura i Esports, excel·lentíssima senyora alcaldessa de l'Ajuntament de Castelló de la Plana, rector magnífic de la Universitat Miguel Hernández d'Elx, excel·lentíssim senyor president del Consell Social, senyor rector honorari de la Universitat Jaume I, senyor secretari general de la Universitat Jaume I, excel·lentíssimes i il·lustríssimes autoritats, comunitat universitària, senyores i senyors, amics, vull expressar el meu sincer agraïment al rector magnífic de la Universitat Jaume I per a pronunciar la lliçó inaugural d'aquest curs. És una responsabilitat molt gran, però l'assumís com un repte possible d'atendre i assolir. Aquest honrós encàrrec acadèmic em provoca una emoció difícil d'expressar. Constituís un dels més elevats honors que un universitari pot rebre. Així en sem i expressar. Una mica d'amistat n'hi ha en tot això. Considero el rector Vicent Climent un bon amic.
Van començar la carrera acadèmica al mateix temps, als principis de la dècada dels anys 80 del segle passat, fa ja quasi 40 anys. Ell estudiava física i jo química en l'antic col·legi universitari de Castelló, el CUC. Després van coincidir impartir docència a la segona ubicació que va tenir el CUC, a la quadra del Burjolenc, i van fer la tesi doctoral en la Universitat de València. Viatjàvem a Burjassot diversos dies de la setmana per a realitzar la tesi doctoral. Ell com al Departament d'Òptica i jo al de Química Física. Vissam, hem estat uns privilegiats. Qui ens ho hauria de dir llavors que tu series el rector d'una universitat que es crearia a Castelló i jo impartiria avui la lliçó inaugural d'aquest curs d'acadèmic. Aquesta lliçó inaugural vull dirigir-la al conjunt de la comunitat universitària i a la societat. Alguns dels membres avui estan presents, siguin estudiants de diferents nivells d'estudis universitaris, personal docent i investigador, personal d'administració i serveis, autoritats acadèmiques, civils i eclesiàstiques i públic en general. La lliçó consta de tres parts. En la primera donaré una visió personal sobre la vida. La segona comença amb una justificació del tema triat i continuarà amb tres epígrafs on recorreré aspectes de la nanotecnologia com a ciència, art i tecnologia. Finalment, reflexionaré sobre la recerca i inclouré propostes i reivindicacions per a millorar la nostra estructura de recerca, desenvolupament i innovació. Parlar i escriure reflecteix com som i com la vida ens ha influït i modela. Tenim un caràcter, una manera determinada de dir i fer, de comportar-nos. Com va dir Gabriel García Márquez, la vida és la cosa millor que s'ha inventat. M'atreviria a dir que la vida és la que fem d'ella i dedicar la vida a la docència i a la recerca és una vocació, una manera de viure amb dedicació, esforç i il·lusió, i aquesta exposició és un reflex de com soc, de què he pogut fer i de com m'he tractat la vida. La meva vida és el resultat de l'educació i de la formació que he rebut, de l'esforç, de l'ambició i de la col·laboració. És el reflex de l'ambient en què he crescut i viscut. La vida és el que recordem, la manera de pensar i viure i la relació amb les persones que li donen sentit. Reconec que quan un escriu sobre les seues vivències, els records són enganyosos, ja que estem filtrats pel que som en l'actualitat. Com també va escriure García Márquez, la vida no és la que uno vivió, sinó la que uno recuerda i com la recuerda per a contar-la. Vivim en un món en el qual les coses succeeixen ràpidament i l'aprenentatge ha de resultar senzill. Cerquem la immediatesa en quasi tot. El que no s'assimila o no és intel·ligible amb rapidesa no és valorat. L'esforç té poca acceptació i això no és bo. Hem de canviar aquesta visió. És necessari prioritzar el valor del coneixement, l'afany d'aprendre i l'ètica de l'esforç entre els jovens. És veritat que cal el talent, però el talent sense esforç no és res. En formació i en aprenentatge com la vida, l'èxit descansa en l'esforç. El coneixement és una eina intel·lectual indispensable per a realitzar ciència d'alt nivell, per a comprendre com funciona la naturalesa, per a aprendre sobre ella i d'ella, i per a explotar els seus secrets en beneficis de la humanitat. La ciència ha ajudat i ajudarà al progrés de la societat, però el coneixement per si sol no conduís a la comprensió i a la saviesa. Cal el saber fer i una certa manera de ser per a desenvolupar la recerca científica. Per aquesta oportunitat única, m'he inclinat per triar un tema que l'he considerat adequat per dos motius. Primer, perquè interessa a tots en major o menor grau. I segon, perquè té a veure amb la meva trajectòria vital i és una de les línies en les quals he desenvolupat la meva activitat de recerca en els últims anys. La nanotecnologia actualment és un vast i actiu àmbit tant en ciència bàsica com en ciència aplicada, on se concentra més recerca, desenvolupament i innovació, només per les seues aplicacions tecnològiques, sinó per els principis físics i químics que regeixen les seues propietats, que estan encara per racionalitzar i entendre. A més, té un protagonisme creixent en el desenvolupament de la ciència i la tecnologia i també és un art. El professor Caube, aquest mateix any, a la pregunta
quin és el propòsit de la ciència, va contestar: la ciència no és més un mètode per a resoldre problemes, sinó per a identificar-los, per la qual cosa considerar-la com un servidor de la nostra civilització és entendre només la meitat del seu potencial. La ciència és molt més que un dels pilars de la nostra civilització, ja que representa la institucionalització de la voluntat d'aprendre. Tota disciplina científica realitza processos de pensament, una visió del món, un camí que no exclou la seva finalitat tecnològica, sinó que la inclou. No obstant això, evita considerar la ciència com un mer mitjà per a un fi. La història de la tecnologia és un exemple clar de com és descallent aquesta sentència. El terme nano deriva de la paraula grega per nan, nanos. A escala mètrica, un nanòmetre són 10 elevat a menys 9 metres, o la milmilionèsima part d'un metre. Evidència que estem involucrats dimensions minúscules, invisibles a simple vista, més enllà dels límits normals de la nostra observació. Per entendre millor aquest nanomón, veurem aquesta figura, que mostra els diàmetres dels cabells, cèl·lules com els glòbuls rojos, bacteris com la Escherichia coli o el virus com el virus HI, o molècules com la hemoglobina o el pulsquimiofuralen. En aquesta escala de longitud, els cossos amb dimensions laterals menors de 100 nanòmetres es denominen nanopartícules. Per fer-vos una idea de la grandària, un cabell humà té prop de 100 per dar-li a menys 6 metres, i un diàmetre de 0,1 mil·límetres, és a dir, és 100.000 vegades major que un nanòmetre. La nanotecnologia involucra la síntesi, la caracterització i el disseny, producció i aplicació d'estructures, dispositius i sistemes mitjançant el control de la seva morfologia i grandària a escala nanomètrica. Convergeix en disciplines com la química, física, la ciència dels materials, la biologia, la enginyeria i la medicina, les quals permeten racionalitzar fenòmens inèdits que tenen lloc a escala atòmica i molecular. La importància de la nanotecnologia radica en que el nom nanomètric, els materials poden adquirir i realçar propietats diferents als de l'escala macroscòpica. Al voltant de l'any 400 abans de Crist, Demòcrit creia que la matèria no podia ser dividida indefinidament, i la seva hipòtesi va ser que tota la matèria consistís en partícules invisibles anomenades àtoms. Quasi 2.000 anys més tard, en el segle XVIII, quan els elements químics van començar a ser coneguts per la generació de Lavoisier i Dalton, va néixer el concepte d'àtoms i molècules, i es va comprovar que els àtoms de diferents elements es combinen en proporcions constants per a formar molècules. Els químics van ser capaços de classificar els elements químics i reagrupar-los en famílies, el que va donar l'origen a la taula periòdica dels elements químics. A partir de llavors, els químics representen les molècules en fórmules en què els símbols dels àtoms estan units per línies rectes, en enllaços químics. La interacció mútua dels àtoms, és a dir, l'enllaç químic i la seva reactivitat, es regeixen per la ubicació dels elements químics en la taula periòdica, que determina les seues propietats. En la dècada dels anys 60 del segle passat, Richard Feynman, un brillant i visionari físic americà, va assegurar que el fet científic més important és que totes les coses estaven fetes d'àtoms. En 1959 va donar una xerrada titulada «N'hi ha molt d'espai en el fons» en una reunió de la Societat Física Americana, que es considera la font d'inspiració de la nanotecnologia. Deia Feynman que les lleis de la física, fins on jo puguen comprendre, no es prohibissin la possibilitat de manipular la naturalesa àtom per àtom. No és un intent de violar cap llei, però en la pràctica no s'ha pogut fer. Els problemes de la química i de la biologia a dia poden ser en gran part resolts si la nostra habilitat per a veure el que estem fent i per a fer coses a escala nanomètrica finalment és desenvolupada. Un desenvolupament el qual crec que finalment no se pot evitar. Feynman va assenyalar que tot el que calia era localitzar on estaven situats els àtoms per a poder caracteritzar completament la substància, i va discutir en gran detall el problema de manipular i controlar les coses a petita escala. La mida tan xicoteta dels àtoms impedeix la seva observació directa, però accedim a través de les seues petjades. Els àtoms
no es comporten clàssicament, estan governats per la llei de la mecànica quàntica, que com a teoria ha estat capaç d'explicar i racionalitzar les imatges que s'obtenen a l'actualització dels microscopis electrònics i així comprendre com en enfocar els feixos de microscopis en les mostres per a crear patrons d'interferència quàntica s'aconseguir revelar la informació sobre l'estructura atòmica i molecular de les mostres. Per apreciar com ha canviat la nostra comprensió de l'estructura de la matèria amb tots aquests avanços, considerem dos exemples. La taula periòdica dels elements ha quedat obsoleta. Li falten almenys dues dimensions, ja que les propietats dels elements químics a escala nanomètrica estan en funció de la mida i de la forma, de la seva morfologia. Se sap que l'or i la plata en quantitats són químicament inactius. No obstant això, quan la mida de les partícules d'or i plata minva i s'acosta a un nanòmetre o dimensions subnanomètriques, aquests nanoclústers d'or i de plata comencen a mostrar interessants propietats físiques i químiques i també generen diferents aplicacions. Un altre exemple la porta a la biologia. Quan es va descobrir l'ADN que tenia una estructura de doble hèlix, en 1953 i es descodifica el genoma humà en el 2003, es va obrir un nou món. Ara som capaços només de dilucidar les estructures atòmiques de les biomolècules, tant com l'ADN o l'ARN i les proteïnes, sinó també de modificar i alterar la seqüència dels aminoàcids que constitueixen les seues estructures. Tal i conforme va profetitzar James Marsden, Premi Nobel de Medicina, la vida és simplement una qüestió de química. En el nanomón no servim ni la física clàssica de Newton ni la química que regís la nostra vida quotidiana. Per entendre i racionalitzar les seues propietats i fenòmens hem de conèixer els fonaments i principis de la mecànica quàntica. I encara que sempre increïble, el nanomón és tan real com que nosaltres estem constituïts per aquestes nanopartícules. Els principis de la mecànica quàntica es poden resumir així. Els nivells d'energia que posseixen les nanopartícules tenen valors discrets. Això és, l'energia està quantitzada. A més, l'intercanvi d'energia entre les nanopartícules només té lloc a través de paquets o quants d'energia. La segona és que la dualitat ona per partícula introduïda per de Broglie. Sota determinades condicions, les ones de llum es poden comportar com a partícules, fotons, mentre que les partícules electrons es poden comportar com a ones. I, finalment, el principi d'incertesa de Heisenberg. Quan es realitza la mesura d'una propietat, l'observador està irremediablement enxarxat en les seues observacions i la seva presència condiciona el resultat. La mecànica quàntica ha desenvolupat el llenguatge matemàtic per entendre el nanomón. El seu formalisme matemàtic es basa en dos pilars. El primer correspon a l'equació de Schrödinger, que se mostra en la figura, i que defineix l'anomenada funció d'ona que assigna un sistema físic i l'evolució en el temps d'aquesta funció d'ona la governa aquesta equació. I la seva forma concreta la determina les propietats del sistema i les seues interaccions amb l'entorn. El segon pilar és la norma de Bohr, que connecta la funció d'ona amb les probabilitats de resultats possibles d'una mesura sobre el sistema. El terme nanotecnologia va ser utilitzat per primera vegada en 1974 per Norio Takinuchi, un investigador de la Universitat de Tòquio que assenyalava així la capacitat de manejar i utilitzar nanomaterials. No obstant això, el ser humà ja utilitzava els nanomaterials i la nanotecnologia. Manipular la interacció entre la llum a diferents escales de longitud d'ona i de la matèria s'ha explorat i aplicat des de les edats antigues en la història humana i han estat utilitzats per a crear decoracions. Així, els grecs utilitzaven matèria a escala nanomètrica i tot i que desconeixien la mida de les partícules, fabricaven goig amb qualitats plàstiques i colors generats per a partícules nanomètriques. També la nanotecnologia ja estava present en l'edat mitjana. Les nanopartícules metàl·liques també són responsables de les belles coloracions de molts vitralls medievals de les esglésies europees, com aquesta de Toledo. Segons la grandària, aquells nanopartícules produeixen colors com el roig, el blau i el verd. Els colors depenen de la dispersió de la llum sobre aquestes nanopartícules. Així, les de plata s'utilitzaven per a donar al vidre el color groc, mentre que les partícules d'or sempre anaven per a donar-li la coloració roja.
Investigar el nanomón permet observar la naturalesa d'una altra manera. Obre la ment i canvia la percepció de lo que és la realitat. El que veiem i percebem a simple vista no és més que una mitjana temporal, perquè tot es mou permanentment, encara que no ho vegem. La realitat és molt més vasta i no la percebem amb els nostres sentits, per la falta de resolució a escala nano, com avançava Feynman. A continuació, intentaré demostrar-vos que les nanopartícules existeixen, que són capaces de detectar petjades de la seva presència, poden veure i manejar-se, es manipulen amb enorme precisió, es juga en elles com si foren titelles i a sobre tenim propietats i fan coses que tenen una aplicació tecnològica innovadora. Per aconseguir tots aquests objectius, la sinergia entre les observacions experimentals dels actuals microscopis electrònics, tècniques d'espectroscopia Raman i mesures òptiques de fotoluminescència i els resultats que s'obtenen dels càlculs dels mètodes de la mecànica quàntica es fa necessària. Això és el que científics anomenem fer ciència en la frontera del coneixement i permetrà dissenyar i construir cèl·lules solar molt més eficients, sensors capaços de detectar i eliminar substàncies nocives per al medi ambient en quantitats molt xicotetes, rellotges atòmics ultraprecisos i encriptar informació de manera absolutament segura i mantenir les propietats i les qualitats dels aliments frescos per un temps més llarg, o aconseguir l'ordenador quàntic capaç de càlculs avui inimaginables fora de l'abast del cervell humà. No n'hi ha res més real que el poder de la imaginació, de vegades fins i tot més autèntiques que la mateixa realitat. Parafrasejant a l'escriptora Ana María Matute, que dijo: «Y me permito hacerles un ruego, si en algún momento tropiezan con una historia o con alguna de las criaturas que transmiten mis libros, por favor, créanselas. Créanselas porque me las he inventado». Les criatures de les nostres històries són els nanomaterials, capaços de fer coses increïbles, com aconseguir que una reacció química siga més ràpida i generi un producte determinat, segons la grandària i la forma que té per eliminar les bacteris d'un material o protegir la pell de la radiació solar. Les imatges que presentaré ara s'han realitzat en el Centre de Desenvolupament de Materials Funcionals al Brasil. El nucli central d'aquest centre és la capacitat de sintetitzar materials a una composició química controlada, una estructura cristal·logràfica i morfologia, així com combinar teoria, simulacions i resultats experimentals. Es desenvolupen materials funcionals i nanoestructurats per abordar les noves necessitats de la societat i trobar solucions en tres direccions emergents: l'energia renovable, la salut i la sostenibilitat ambiental. Per exemple, este és un nanomaterial que és un biosensor i podeu veure que té una forma de ventall. I això, en el fons, també és art, i això és naturalesa. L'altre exemple que ha seleccionat és com una espècie de bimbang que correspon a un sistema format per tostato d'estroncio. Aquest sistema té unes propietats que s'utilitzen actualment per a intentar solucionar i de forma dirigida els focus de cancerígens quan s'observen. Les propietats i reactivitat químics dels nanomaterials són diferents per tres raons principals. En primer lloc, els nanomaterials tenen una relació superfície-volumen més gran que la mateixa massa de material obtinguda a escala macroscòpica. Aquest fet està relacionat amb la fracció d'àtoms en la superfície. En segon lloc, els àtoms situats en la superfície solen presentar una baixa coordinació, és a dir, el nombre d'enllaços en els àtoms veïns és inferior al que presenten en situacions més estables i, per tant, constitueixen els centres actius on tenen lloc els processos químics. En tercer lloc, els efectes quàntics dominen el comportament de la matèria a la nanoscala i es produeixen per la transició entre els nivells d'energia als quals poden accedir els nanomaterials, com ocorre amb les nanopartícules d'or i plata que hem comentat abans i la luminescència dels punts quàntics que mostraré en la següent figura. Ahí podem veure el que nosaltres anomenem punts quàntics
que es formada por un semiconductor de cilindro de cadmio, y ahí pueden ver que contienen diferentes colores en función de la mida, y eso lo podemos entender desde el punto de vista de mecánica cuántica como transiciones entre niveles energéticos superiores e inferiores. También, por ejemplo, eso podemos ver en esta otra figura, donde podemos ver y explicar por qué la plata a escala nano que utilizaban los grecs variaba de color a medida que se modificaba la grandària de estas nanopartículas. Es decir, que lo que hacían los grecs y los romans, en el fondo, era una cuestión de mecánica cuántica. La energía relativa entre los niveles donde se producía la absorción y emisión de llum cambiaba a la grandària de las nanopartículas y producía colores diferentes. Los microscopios electrónicos actuales constituyen una técnica muy versátil y permiten resolver la estructura cristalina de los nanomateriales. El control preciso de la morfología y la estructura cristalina de los nanomateriales, como metalls y óxidos metálicos, es crucial para mejorar sus aplicaciones tecnológicas. Sabemos que cada cara exposada de un nanomaterial tiene sus propiedades intrínsecas, como las asociadas a la distribución electrónica y densidad de spin, que son la clave para la eficiencia del seu ús como bactericides, catalizador o dispositivos ópticos. Nosotros hemos desenvolupado un procedimiento que permite crear estructuras tridimensionales y obtener todas las posibles morfologías que presenten los materiales a escala macro y nano. Hemos conseguido resolver ecuaciones matemáticas que permiten calcular, utilizando los métodos y técnicas de la mecánica cuántica, las energías de cada superficie mitjançant la construcción clásica de Wolf, que va a ser desenvolupada a principios del siglo pasado y que permite obtener las formas de cristales. En la siguiente figura podemos ver una representación donde tenemos la morfología que se obtiene experimentalmente junto a la que se obtiene teóricamente. Y eso demuestra que los cálculos teóricos son capaces de reproducir los datos experimentales, es decir, que son capaces no solamente de encontrar la morfología, sino también saber qué es el camino que ha seguido el material durante la síntesis para arribar a esa morfología. Si sabemos el camino de la síntesis, podemos ayudar al experimental para hacer una síntesis guiada para poder alcanzar un material en una morfología determinada. Eso es lo que nosotros anomenem el árbol de morfología. En el año 2013 vamos a observar el crecimiento de nanopartículas de plata metálica en superficies de cristales de wolframa de plata mitjançant microscopios electrónicos de escombraje, que es la siguiente figura. Ahí vamos a detectar que cuando las muestras de wolframa de plata eran irradiadas por un feix de electrón de un microscopio electrónico, se formaven nanopartícules de plata. I òbviament, aquest material tenia unes aplicacions tecnològiques importants. I no solament això, sinó que després hem sigut capaços, més recentment, de veure la formació d'aquestes nanopartícules de plata utilitzant, en més d'interacció d'electrons d'un microscopi electrònic, radiació làser. I aquest nou material té propietats fotoluminescents i permetrà, entre altres coses, aplicar-lo com a bactericida en materials ceràmics o com a fotodegradant d'elements químics perjudicials per a l'aigua. Així, per exemple, el wolframà de plata irradiat per electrons és més eficient que el no irradiat, però quan la radiació és per làser resulta que quasi és 30 vegades més eficient. Mitjançant el desenvolupament i l'aplicació dels mètodes i tècniques de la química teòrica i computacional, aconseguim explicar aquest comportament i podem controlar aquestes propietats per al seu posterior ús en aplicacions tecnològiques. És un exemple de com el coneixement ha generat una nova tecnologia per a ser utilitzada per la societat. El mateix fenomen s'aconsegueix a través de la interacció electromatèria com de la interacció fotomatèria i és un exemple molt clar de la dualitat ona-corpúsculs, que és un dels pilars de la mecànica quàntica. Nanox és una empresa que va sortir en l'any 2005 com l'empresa derivada del Centre de Desenvolupament de Materials i Funcionals a Brasil,
posseix diverses patents en explotació i és reconeguda mundialment per l'experiència en el desenvolupament i integració de materials nanoestructurats. Produeix i comercialitza productes que aporten solucions innovadores per a la indústria i té un benefici econòmic anual de milions de dòlars. Així es tanca el cicle que comença en recerca bàsica, desenvolupament tecnològic i innovació, per aconseguir una recerca aplicada que aconseguís no només un saber fer, sinó també un elevat retorn econòmic. En aquesta figura ha intentat visualitzar què som capaços de fer. En el fons, el que fem és manipular els materials a escala nanomètrica per aconseguir extraure d'ells les seues propietats i, per tant, després, aplicacions tecnològiques. Els científics pertanyem a un grup molt privilegiat de la ciutadania que pot fer el seu treball per passió i pot viure la seva passió com la seva professió. El nostre treball és vocacional i tenim una llibertat completa per a fer el que ens agrada i apassiona. Com va escriure Cora Carolina, una excel·lent pensadora brasilenya, feliç d'aquell que transfere o que sabe i aprende o que ensina. Però la passió per si sola no és suficient. La ciència requereix un treball dur, fortes convicions per a superar les frustracions i la modèstia. La recompensa, la satisfacció del treball ben fet i haver tingut èxit en desafiaments únics. La riquesa d'una nació depèn en gran manera de la fortalesa del seu sistema de recerca, desenvolupament i innovació. Millorar l'educació hauria de ser un compromís ferm i una de les prioritats principals d'un govern. L'educació científica dels joves és el camí més segur per abordar en garanties el futur. Com va dir Louis Pasteur, la ciència és l'ànima de la prosperitat de les nacions i la font de tot progrés. El coneixement i la recerca i la transferència al sector productiu són les eines per al desenvolupament competitiu del nostre país i les claus per al nostre futur. Són els eixos vitals sobre els quals descansa la innovació, la creació de noves empreses i el progrés econòmic a mitjà i llarg termini. Seria un error considerar la recerca com un aspecte marginal de l'activitat d'un país desenvolupat. És un factor essencial per al desenvolupament d'una economia moderna. Hem d'oblidar no ensenyar només coneixement i volcar-nos en la creativitat i innovació i assegurar-nos que els nostres polítics entenen una mica de ciència i tecnologia perquè la seva presència en les nostres vides creixerà de manera exponencial. Necessitem que hi hagi una alfabetització científica i tecnològica de la societat i de la classe política perquè entengui les seues conseqüències. La democràcia fins ara s'ha limitat a abordar qüestions purament polítiques, però en el futur les decisions democràtiques giraran cada vegada més sobre la ciència i tecnologia, les seues conseqüències i la seva influència en la societat. Els científics estem acostumats a donar resultats i a rebre comptes a la societat. No obstant això, no hi ha una relació entre el reconeixement de la ciència i l'exigència de responsabilitats. Hem d'exigir també responsabilitats als càrrecs públics per no donar-li el valor que es mereix. Necessitem l'esforç social per a saber i tindre clar per què servir la ciència i les universitats i el que estem disposats i obligats a fer pel que fa a la recerca, desenvolupament i innovació. Finalment, cal ressaltar que actualment hem tingut i tenim unes promocions de joves investigadors que són els millors formats de la nostra història, però troben enormes dificultats per aconseguir les poques beques i contractes que s'ofereixen. És quasi impossible accedir a la universitat com a docents perquè les oposicions ixen en comptagotes i es veuen forçats a anar-se'n a l'estranger on són rebuts amb els braços oberts i a cost zero. Aquest retrocés malmetrà l'esforç fet en els anys anteriors a la crisi i deixarà sense expectatives a tota una generació de científics ben preparats que no tindran un lloc en què exigir. Estem perdent un importantíssim capital humà que ha costat un gran esforç acadèmic a la universitat i econòmic a la societat. No n'hi ha pitjor política que no tindre futur. Senyor rector, distinguits col·legues, senyors i senyores, aquesta edició inaugural ha tingut per a mi un gran significat i vull fer-los partícipes del meu agraïment. Aquest acte el considero com el reconeixement, ja que no ho mèrit, almenys a la voluntat i a l'amor que m'ha portat a entregar tota la meva vida a la universitat. Crec haver complit el meu treball amb el respecte, rigor i honestitat necessari.
en l'excel·lent marc que suposa aquesta celebració, tant de bo haig aconseguit transmetre una mica de la meva alegria i gratitud per aquesta lliçó inaugural, haja estat la meva humilde contribució per rectificar el meu compromís a seguir demostrant amb fets que el treball i l'esforç de la universitat servís només per aconseguir la formació i educació del capital humà, ocupació i benestar de la nostra societat, sinó també per a generar i transmetre coneixement en creativitat i innovació. Finalment, gràcies a tots les persones presents per a compartir amb mi aquests moments. En aquesta sessió es lliuraran els Premis Extraordinaris de Doctorat corresponents al curs 2015-2016. Vistes les propostes presentades per les diferents comissions i d'acord amb la normativa sobre Premis Extraordinaris de Doctorat de la Universitat Jaume I, s'ha resolt concedir els Premis Extraordinaris de Doctorat a Sofia Martín Laguna, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de Coneixement d'Art i Humanitats. Teresa Molés Cases, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de Coneixement d'Art i Humanitats. Daniel Vicente Pallarés Domínguez, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de Coneixement d'Arts i Humanitats. Daniel Pérez i Grau, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de Coneixement d'Arts i Humanitats. Vicente Royo Pérez, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de Coneixement d'Arts i Humanitats. Clara Boix Sales, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de Coneixement de Ciències. Pedro Javier Clemente Pesudo, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de Coneixement de Ciències. Montserrat Raro Macián, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de Coneixement de Ciències. Diana Virginia Castilla López, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de Coneixement de Ciències de la Salut. Paola Fuentes Claramonte, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de Coneixement de Ciències de la Salut. Isabela Meneguel, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de Coneixement de Ciències de la Salut.
Adriana Mira Pastor, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de Coneixement de Ciències de la Salut. Enrique Ochoa de Aranda, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de Coneixement de Ciències de la Salut. Maria Isabel Brun Martos, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de Coneixement de Ciències Socials i Jurídiques. Víctor del Corte Lora, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de Coneixement de Ciències Socials i Jurídiques. Amparo López Meri, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de Coneixement de Ciències Socials i Jurídiques. José Ramón Segarra Moliner, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de Coneixement de Ciències Socials i Jurídiques. Jesús José Tirado Estrada, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de Coneixement de Ciències Socials i Jurídiques. Lluís Vallès Grau, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de Coneixement de Ciències Socials i Jurídiques. I María del Carmen Bordes Navarro, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de Coneixement d'Enginyeria i Arquitectura. També són premis extraordinaris de doctorat, però per circumstàncies diverses no han pogut assistir a aquest acte. Ana Tamayo Macero, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de Coneixement d'Arts i Humanitats. Natàlia Itxell Vázquez González, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de Coneixement d'Arts i Humanitats. Sara Sabater López, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de Coneixement de Ciències. Tarek Taher Javier López, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de Coneixement de Ciències Socials i Jurídiques. Rubén Fernández Beltrán, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de Coneixement d'Enginyeria i Arquitectura, i Francisco Molés Rivera, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de Coneixement d'Enginyeria i Arquitectura. Aquest curs, el programa Erasmus celebra el seu 30 aniversari. La Universitat Jaume I ha volgut sumar-se a aquesta commemoració en la gravació d'un breu vídeo que relaten algunes de les experiències viscudes. Anem a procedir a la projecció del vídeo d'Erasmus a Erasmus Plus, 30 anys d'històries. L'experiència en Erasmus és una gran oportunitat per a que puguis eixir del teu entorn, poder relacionar-te amb persones, cultures, en una gran quantitat de coses que hi ha al teu voltant, tan diferents a les que has viscut tota la vida, que quan te'n vas eres una persona i quan tornes eres una altra persona en una gran maduresa en tots els teus àmbits de la vida que no t'ho pots ni imaginar. I am a third year international business and languages student in Rotterdam, and I'm currently here for an Erasmus exchange in Castellón. Follow other courses in Spanish, and I think it's a great opportunity to meet a lot of people from all over the world and to improve my Spanish language. Next to studying in Castellón, the university provides a lot of nice activities which you can join with a lot of other students. Castellón has a lot to offer. It's a small center, but it has a great beach and there are a lot of bars and cafes where you can have a great time. A l'any 1994 vaig dur a terme les meves pràctiques Erasmus a la Universitat Metropolitana de Manchester. Vam ser una de les primeres promocions de l'UGI que vam anar cap allà.
Sense cap dubte, va ser una experiència molt enriquidora i profitosa, tant a nivell personal com acadèmic. Té la paraula l'honorable conseller d'Educació, Investigació, Cultura i Esport, el senyor Vicent Marçà Ibáñez. Rector magnífic de la Universitat Jaume I, excel·lentíssima senyora alcaldessa de l'Ajuntament de Castelló de la Plana, rector magnífic de la Universitat Miguel Hernández d'Elx, excel·lentíssim senyor president del Consell Social, senyor rector honorari de la Universitat Jaume I, senyor secretari general de la Universitat Jaume I, membres del Consell de Direcció i del Consell Social, els rectors, senyor Jordi Garcés, doctor honoris causa per la Universitat Jaume I, senyor Agustín Escardino, medalla d'or de la Universitat, professor Juan Andrés Port, vicerrectors, vicerrectores d'altres universitats, degans i degana, i directors i directores de centres, excel·lentíssimes i il·lustríssimes autoritats, comunitat universitària, senyores i senyors, amigues i amics. És per a mi, com no pot ser d'una altra manera, un plaer poder intervindre en nom del Consell en aquest solemne acte d'obertura del curs a la Universitat Jaume I. L'UGI, des del seu naixement, ara fa ja 26 anys, porta incorporant a la seva càrrega genètica, des del primer dia, un desig constant d'innovació i superació, tant en la docència com en la investigació. Un desig constant d'innovació i superació que diverses generacions d'alumnat hem integrat per contribuir a una societat castellonenca i valenciana més dinàmica, més culta i més justa. Les comarques de Castelló són millors gràcies a la Universitat Jaume I. No sóc el primer que ho dic, evidentment, però és que crec que cal refermar aquesta afirmació. Sempre és bo recordar-la. L'impacte de la institució a la societat castellonenca és palpable al nivell acadèmic, cultural, cívic i també democràtic. Ara bé, seria profundament injust que la resta del País Valencià no reconeguera el paper de vertebració social i territorial que ha fet també la nostra universitat. Els que som de les puntes del nostre xicotet territori, que és allargat, sabem que la inèrcia centrípeta és un obstacle a voltes imperceptible, a voltes evident. Bé ho sap també el rector que ens acompanya avui ací de la Universitat Miguel Hernández. I bé ho sabeu totes i tots vosaltres. L'UGI ha estat i és una força contrària a aquesta inèrcia centrípeta i ha contribuït de forma decidida al nostre progrés social i econòmic, que és, al cap i a la fi, el progrés social i econòmic del conjunt dels valencianes i valencians. Però no només hem de reconèixer el paper de la Universitat Jaume I. El Consell, del qual tinc l'honor de formar part, considera el sistema universitari públic valencià la principal font de progrés que tenim els valencians i les valencianes. I per això treballem, junt amb la resta de les altres universitats, les 5 universitats públiques, colze a colze, per seguir avançant. Perquè considerem que, efectivament, les universitats sou una de les parts més fonamentals de la lluita contra les desigualtats, la justícia social i per la igualtat d'oportunitats. Aquest curs, com hem pogut veure també del resum de l'any passat, de la memòria, la Universitat Jaume I comptarà amb al voltant de 13.000 estudiants, alguns més, d'estudiants de grau i màster, amb més de 30 titulacions de grau, més de 40 de màsters oficials i 13 instituts universitaris. Pel que fa al posicionament en els rànquings universitaris, les notícies són positives i afecten molt positivament a la Universitat Jaume I. Segons el rànquing de Xangai, per primera vegada, l'any 2017, l'UGI es situa per primera vegada, com deia, entre les 500 millors universitats del món, junt amb altres universitats també del territori valencià, com la Politècnica de València o la Universitat de València. No hi ha dubte, per tant, que l'UGI exercís un paper important en el desenvolupament de Castelló i del conjunt del territori valencià i que contribueix també mitjançant la formació de persones, capital humà, si voleu dir-li d'aquesta manera, persones, a la innovació empresarial, al desenvolupament socioeconòmic i, per descomptat, al desenvolupament cultural i també mediambiental del seu territori d'influència. I que, a més, es situa i ens situa en un bon lloc com a jove universitat també investigadora.
Però no es tracta tan sols de la projecció i territorial de la UGI i de la importància d'aquesta institució com a factor econòmic i social de progrés. La projecció internacional, d'abans també se'n parlava, és ineludible i en això hem de contribuir de manera conjunta, de manera associada, de manera cooperativa, les diferents administracions públiques, les universitats, amb la finalitat de contribuir per aconseguir que el nostre territori, el xicotet país dels valencians i les valencianes, siga un referent internacional també en investigació. L'actual entorn és una oportunitat, evidentment, d'obertura, interacció amb la societat i l'economia del país planteja nous reptes, com no pot ser d'una altra manera. I per a les universitats, en la seva triple missió de docència, també de recerca i de transferència de coneixement, no es queden ni molt menys al marge. Però una universitat pública, de qualitat i amb la clara projecció de futur, no pot deixar del costat tampoc la formació en valors, com tampoc ho ha fet la universitat, ni la contribució per aconseguir una societat més igualitària, més justa, més solidària. I així voldria agrair en nom del Consell, de tot el Consell, els esforços i les iniciatives que les diferents universitats valencianes, i especialment la Universitat Jaume I, duen a terme en aquest àmbit. Saben i sabeu que trobareu en nosaltres un aliat ferm per a treballar en la igualtat d'oportunitats, la lluita ferma contra la violència masclista i qualsevol altre tipus de discriminació absolutament inadmissible en la societat del segle XXI. Al mateix temps, en uns dies, com els que estem passant, en uns dies difícils per al diàleg en democràcia i on algunes llibertats socials individuals estan en qüestió, les universitats han de seguir exercint el paper d'exemple de debat democràtic en el seu funcionament diari. Les universitats, com l'UGI, sempre ens han marcat el camí contra la raó de la força, la força de la raó i del diàleg. Esperem que a qui li pertoque en prenga bona nota. Per totes aquestes raons, coincidirem que les universitats juguen un paper social absolutament imprescindible. És per això que el nostre compromís amb les universitats arriba tan lluny com ens permet el nostre malmès i lamentable sistema de finançament, que dia a dia hipoteca el nostre poble valencià i ens resta oportunitats per a ser més justos, per a ser també més competitius. Cap de nosaltres pot deixar de passar cap oportunitat, cap ocasió per reivindicar la justa el tracte just i, per tant, reivindicar justícia al poble valencià, per exigir allò que ens pertoca, ni més ni menys, i disposar de totes les eines possibles per encarar els reptes de futur amb les mínimes garanties. Però tot i això, tot i patir aquesta situació, aquest ofegament financer, el Consell i també les universitats, hem fet de la mà, amb gran dosis de generositat i sentit comú, durant molt de temps, durant també les universitats, per tal de trobar oxigen allà on hem pogut. Oxigen per actuar en diversos fronts, uns fronts com per exemple l'aposta en la recerca, el desenvolupament i la innovació, de la qual parlava anterior el professor també que ha fet la seva classe magistral, la millora també de les condicions laborals, progressiva, però millora, i el finançament universitari també, com dèiem abans, com s'ha comentat, la rebaixa de les taxes per a l'alumnat. Una llarga reclamació del conjunt de la comunitat universitària que ara es comença a atendre i que suma també a l'increment de beques. Per tant, fronts que s'han anat desenvolupant ja i que es desenvoluparan amb major velocitat en els propers anys. Trobe, per tant, adient, esmentant en este inici de curs, un nou curs acadèmic que coincidís a més amb l'equador de la legislatura del govern, alguns d'aquests compromisos i també d'alguns dels reptes que ens esperen i que esperem i estem segurs que farem conjuntament. En primer lloc, hem anat assumint, com dèiem, els compromisos també financers derivats del deute anterior. Pel que fa a la Universitat Jaume I, aquest pujava a 82 milions d'euros quan vam arribar al govern i ja després del 2017 esperem que s'hagi reduït a menys de la meitat. La dotació més important de les subvencions concedides, d'allò que significava el deute que hi havia amb la universitat, s'ha destinat a la Facultat de Ciències de la Salut, en la qual s'imparteixen els graus d'infermeria, de medicina i psicologia. Som conscients, des de la Conselleria, del grau d'esforç que ha significat també per a la universitat durant els darrers anys i el grau de compromís que ha tingut la universitat amb la societat castellonenca per a seguir endavant a pesar de les dificultats econòmiques. Per això continuem i continuarem complint amb les nostres obligacions. En segon lloc, hem també contret un compromís d'augmentar el pressupost destinat a la investigació, a la recerca, al desenvolupament i la innovació. En la convocatòria d'ajudes de recerca i desenvolupament i innovació del 16 es van aconseguir a aquesta universitat 2.046.000 euros, vora un 10% més que en 2015. És suficient? No.
volem que encara siga més, però evidentment ja va començant a revertir la situació anterior. Aquesta inversió ha servit, entre altres coses, a afavorir la contractació, a afavorir la contractació d'una seixantena d'investigadors amb diferents figures i beques, finançar 37 grups d'investigació, impulsar congressos, jornades i accions de dinamització. També cal destacar, almenys així està en la voluntat d'aquest Consell, l'àmbit i l'aposta també en la recerca, el desenvolupament i la innovació per a les ajudes a l'adquisició d'infraestructures i, per tant, que puguem invertir també en béns i materials i equips d'investigació amb l'ajuda dels finançaments europeus, que tenen una dotació en guany de 6,2 milions d'euros, que es resoldran en breu i que per l'any que ve en seran uns quants més. A més, i abans s'esmentava, és necessari, és molt necessari que fem possible entre totes i tots que el nostre talent investigador, totes aquelles generacions que s'han estat formant en els darrers anys no hagin d'anar-se'n fora com està passant, o que aquelles que s'han quedat no vegin taponades la seva capacitat d'innovació, la seva capacitat de millorar en la seva carrera professional. Per això, des del govern hem preparat un pla que s'anomena Generació Talent, que ja hem presentat en les Corts i que també s'ha presentat a la Societat Valenciana i que prompte es convocarà, ja us anuncio, convocarem a les diferents universitats per tal treball conjuntament en la preparació de la convocatòria que estarà efectiva ja per a l'any 18 i, per tant, que regularà, que ajustarà aquestes ajudes amb la finalitat, una finalitat doble. Una finalitat, com dèiem abans, no només de no esperar a que els nostres estudiants se'n vagin fora, aquells que han estat investigant, sinó també de poder captar bona part del nostre talent que se n'ha anat fora. I, per tant, arribar a acords amb les universitats per a generar majors consensos col·laborant i integrant l'excel·lència també en el nostre sistema universitari. Tenim claríssim que és una de les principals palanques per al canvi de la transformació del model productiu, perquè volem canviar aquest model productiu en un model que fins ara ha estat basat, malauradament, moltes vegades en la precarietat i en termes socials, laborals i també mediambientals, cap a un nou model que siga intel·ligent, sostenible i sobretot també integrador. Perquè fa les condicions laborals del conjunt del personal que de la comunitat universitària. Hem estat també compartint aquestes reflexions i aquestes preocupacions amb el conjunt de rectors. Per això, des de la Conselleria d'Hisenda, de la Conselleria d'Educació, s'analitzaran les ofertes d'ocupació que articulen els processos d'estabilització que són necessaris per als exercicis del 17 al 19 per tal de reduir la precarietat laboral. A més, també hem començat de forma progressiva a millorar les condicions del personal docent investigador també i, per tant, estem en ple procés de recuperació d'aquestes retallades que hi havia hagut fins ara, des de l'1 de gener fins al 19, i les millores retributives que també s'havien acordat, amb una inversió de 8 milions d'euros per enguany i per l'any que ve estarà al voltant dels 18 milions d'euros en total. Tenim també el compromís i l'aplicació ferma de seguir també en aquest període transitori la implantació progressiva del règim de la carrera professional del PAS i, per tant, des de l'1 de gener del 17 fins al desembre del 19 també anirem invertint i anirem millorant aquestes condicions, però el conjunt de les universitats valencianes implicaran un import, una inversió de més de 20 milions d'euros per part de la Generalitat. Seguirem i també seguirem treballant en aquesta negociació col·lectiva. Saben que necessitem noves figures laborals, noves figures que donen més estabilitat, que puguen ser capaces de generar més creativitat també en el propi entorn i major estabilitat. Per això vam constituir aquesta mesa des de que vam arribar al govern, en el que s'ha començat a treballar en el conveni també laboral de les universitats públiques. Una mesa que s'ha reunit en 8 ocasions i que ara al setembre tornarem a reunir per novena. Torne al que havíem començat, si volem que el sistema universitari servisca per a reduir les desigualtats, com no pot ser d'una altra manera, ens hem de centrar en els estudiants i les estudiantes universitàries. Evidentment, hem baixat les taxes per a aquest curs, un 7%, però no ens podem quedar només ahir. Volem que l'any vinent baixem un 8% també les taxes i, per tant, haver baixat un 15% les taxes en el sistema universitari perquè tot el món pugui accedir en millors condicions i revertir la situació que ens havíem trobat. Això ha d'estar acompanyat, com no pot ser d'una altra manera, amb l'augment de les beques. No només per a tot el món, de forma lineal, la baixada de taxes, sinó també un augment per a aquells que menys tenen puguen tindre més ajuda. De fet, en els darrers anys hem arribat a 21 milions d'euros en inversió en beques. Partíem d'una situació en la que érem de les territoris amb majors taxes universitàries. Amb aquesta baixada del 15% començarem a estar en les posicions mitjanes, però sobretot som el territori de tot l'Estat, el segon territori de tot l'Estat, que més destina a beques i, per tant, que més ajuda també en funció de renda a aquelles persones que més necessiten per darrere del País Basc. Miren, la política per a nosaltres de beques i ajudes és fonamental.
per tal de seguir abordant aquesta dimensió social i garantir la igualtat d'oportunitats, el que hem dit tantes vegades, que no pot haver cap estudiant que es quede sense estudiar per raons econòmiques. Per tant, seguirem treballant en aquestes noves beques. Saben que hem creat noves beques, com per exemple les beques de no abandonament o les beques salari, que són pioneres a tot l'Estat, que permetran, i evidentment ajustant les millores que s'hagin de fer, perquè ningú ho fa res perfecte ni molt menys, podrem aconseguir que els nostres estudiants puguen estudiar sense haver de treballar en un altre àmbit per aportar ingressos a casa. Per tant, també s'ha augmentat l'Erasmus, es veia en el vídeo que fem 30 anys i per tant hem duplicat també el pressupost dels anys anteriors, s'ha augmentat la quantia mensual, també a nivell econòmic i en funció dels països. En resum, 4.380 estudiants de la Universitat Jaume I s'han beneficiat de les beques i ajudes que ofereix la Conselleria per un import de més de 2 milions d'euros. És a dir, que un de cada tres estudiants de la Universitat Jaume I gaudeix d'una beca per a la seva formació per part de la Conselleria i també s'afegeixen les beques que la pròpia universitat té i que s'esforça per a donar als seus estudiants. Per tant, estem avançant en aquest sentit i seguirem avançant. Vaig acabant en la meva intervenció. Com s'ha fet abans menció, també per part del doctor, els reptes que llançava el professor en la seva intervenció magistral, el professor Bord, tot és susceptible de millorar i per tant mai ens quedarem en ningun triomfalisme. Seguirem treballant per tal que totes i tots puguem recuperar i puguem ser realment els més punters en excel·lència universitària i en formació de totes les persones. El curs que avui iniciem, plens de reptes, ple d'il·lusions, té un component també especial per a la universitat, perquè enguany també celebraran eleccions a rector, unes eleccions que estic ben segur que serviran una altra vegada més per demostrar que la comunitat universitària i la seva qualitat democràtica, la seva pluralitat i la seva capacitat de diàleg. Precisament també aquest inici de curs marca el final també d'un treball d'un equip de govern que està treballant durant molt de temps i que s'ha dedicat en cos i ànima a aquesta institució acadèmica de manera exemplar. I per això, des del nom del Consell, m'agradaria donar la màxima gratitud a tota la gent que està treballant en l'equip de govern aquests darrers anys, en especial al seu rector, al senyor Vicent Climent, no només com a professor, ho dic també com a conseller i en nom del Consell, perquè ha hagut d'haver molta valentia per a comprometre's en la comunitat universitària en uns anys tan difícils. Tots sabem que hem passat anys molt difícils i especialment la gent que heu estat al capdavant de les universitats ho heu estat patint molt. Per tant, moltes gràcies també per aquest treball. Vull agrair també públicament a la Universitat Jaume I la col·laboració i l'esforç que s'ha realitzat per a aquesta universitat per a reordenar les pràctiques sanitàries, amb el convenciment que només des de la responsabilitat compartida per totes i cadascuna de les universitats es garantirà i podrem garantir la qualitat de la docència i de les pràctiques dels nostres estudiants en les branques sanitàries. Vaig acabar ja el discurs i vull dedicar-ho als estudiants i estudiantes que comencen aquest curs i a les seues famílies. Potser avui no són molts presents, ho seran després en les aules, però m'agradaria fer un prec i una crida a aquests estudiants com els que vam ser jo mateix estudiant d'aquesta universitat, que no oblidem mai d'on venim. Aquesta universitat és gràcies a un esforç col·lectiu que totes i tots els que estem ací i podem treballar conjuntament i estudiar i formar-nos ho fem gràcies al conjunt de la comunitat universitària, al conjunt de la comunitat de Castelló, al conjunt de les valencianes i els valencians i per tant que devem molt a aquells que han treballat durant molt de temps i per tant que ens esforcem, que seguim sent, com hem sigut fins ara els valencians i les valencianes, gent capaços d'alçar-nos i treballar fins al final i agrair, sobretot, que mirem al futur amb una major il·lusió, perquè components hi ha i si ho fem junts ho farem imparable. Per tant, moltíssimes gràcies a totes i tots, gràcies a la comunitat universitària, a la Universitat Jaume I en nom del Consell i benvinguts i bon any 2017-2018. Honorable conseller d'Educació, Investigació, Cultura i Esports, excel·lentíssima senyora alcaldessa de l'Ajuntament de Castelló de la Plana, rector magnífic de la Universitat Miguel Hernández d'Elx, excel·lentíssim senyor president del Consell Social, senyor rector honorari de la Universitat Jaume I, senyor secretari general de la Universitat Jaume I, membres del Consell de Direcció
i del Consell Social, rectors Romero, Suárez i Toledo, senyor Jordi Garcés, honoris causa de la Universitat Jaume I, senyor Agustín Escaldino, medalla de la Universitat, professor Juan Andrés Bort, benvolgut Juan, vicerectors d'altres universitats, degans i degana dels centres de la Universitat Jaume I, director dels centres, excel·lentíssimes i il·lustríssimes autoritats, comunitat universitària, senyores, senyors, amigues i amics. Vull iniciar aquest discurs amb unes paraules d'agraïment i reconeixement al professor Juan Andrés Bort per la seva magnífica lliçó inaugural, que marca perfectament, ho ha marcat, el que des de l'acadèmia entenem que ha de ser la cerca del nou coneixement i l'aventura vital que ens ha fet prosperar com a persones, però també com a societat. Gràcies també per l'efecte que hi ha a les teues paraules i per recordar-nos i sos inicis. Avui sempre li ve a la memòria el de que hi ha que recordar els orígens, si no, encabant-nos als qui eres, és a dir, perds allò de la identitat. Ens ha traslladat en la seva lliçó la importància que té combinar la investigació bàsica i especialitzada en la creativitat i la innovació. També compaginar en la recerca allò teòric amb allò pràctic, així com treballar també en el que s'anomena les fronteres de disciplines i àrees de coneixement, una intersecció on afloren nous reptes i noves solucions a problemes mai resolts. I és que la conjunció de disciplines i el diàleg entre ciències, com hauria d'ocórrer també en la societat, és l'element imprescindible per a sustentar qualsevol avanç, com encertadament ens ha comentat el professor Andrés. I també ens ha deixat un altre missatge, la importància d'ajuntar talent, d'aprofitar sinergies, d'investigar de manera col·laborativa amb altres investigadors, constituint equips interdisciplinars que treballen amb els mateixos objectius. Tots aquests valors, innovació, creativitat, col·laboració, interdisciplinarietat, del que ens ha parlat el professor Andrés, formen part també del nostre estil, d'allò que diem estilogi. Gràcies, Juan, pel teu exemple i compromís amb aquesta institució, demostrat en la teua excel·lència investigadora, en la formació de noves generacions d'investigadors i també en l'establiment de relacions amb altres universitats i centres de recerca de primer nivell. Tot curs que comença és, permeteu-me l'analogia, un estoig per obrir. En aquest cas, voldria que estiguera ple de projectes i d'oportunitats per a totes i tots. Cada curs té les seues singularitats i aquest que ara iniciem també les té. Enguany celebrem el primer centenari del descobriment científic de les primeres pintures rupestres de la Valltorta i de Morella la Vella, ciment de l'art rupestre de Castelló, declarat Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO, un fet que hem volgut recollir en el cartell d'inici de curs. I és que l'art és, junt amb la ciència, l'expressió i manifestació màxima del coneixement. Fa més de 12.000 anys, els pobladors d'aquestes comarques van buscar uns indrets protegits, uns espais comuns des d'on escrutar el territori i interpretar i comprendre el comportament del seu medi natural. Personalment, m'agrada veure l'ugi com una mena de translació d'eixe abric natural on pintaven els primers pobladors, un espai privilegiat també per l'observació i l'anàlisi del món per tal de continuar en la cerca constant del coneixement. Avui, l'ugi representa aquest espai. Des d'aquest abric del campus del Riu Sec i també des de la resta d'abrics o seus que tenim disseminades per les comarques, aquest nou curs, la comunitat universitària, no ho dubteu, treballarà dia a dia per tal de dibuixar i construir entre totes i tots un món millor, per a conèixer més sobre la nostra realitat i naturalesa i poder posar aquest coneixement a l'abast de la tribu actual, en aquest cas la societat a la qual ens devem com a servei públic que som. També és especial, ho ha recordat el conseller,
També és especial aquest curs pel seu caràcter electoral, atès que s'han de renovar la majoria d'òrgans de participació i govern. En el primer trimestre de 2018 es renovaran les juntes dels centres i es celebraran les eleccions de nous degans, deganes i director o directora de l'escola superior. Mentre que en el segon trimestre s'elegirà un nou claustre i un nou rector o rectora. Serà 2018, per tant, el moment de fer una crida a la participació dels tres estaments de la comunitat universitària en aquests processos, animant a configurar projectes i objectius il·lusionadors que facin de la universitat una universitat de qualitat al servei de la seva societat, també en la tercera dècada d'aquest segle. Estem al final de la legislatura, però ens resta encara quasi un curs sencer i és molta la il·lusió i l'energia que manté aquest rectorat i el seu Consell de Direcció per treballar i continuar fent de l'UGI una universitat de referència on les persones siguin el més important. Tant la primera legislatura del meu mandat com aquesta segona han estat marcades per una de les majors crisis econòmica i financera que ha patit la nostra societat, de la que ens costarà recuperar-nos i que ha deixat unes seqüeles esgarrifadores, una desocupació que a la nostra província va superar el 26% i que encara es situa al voltant del 18%, amb un atur juvenil pròxim al 40%. Després de 7 anys de moltes dificultats, pareix que comencem ara una lleugera recuperació que hem d'aprofitar com un moment d'oportunitats. I el primer àmbit on hem de fer-ho és el de la recerca. Einstein animava a que en moments de crisi és quan més que mai hem de demostrar la nostra competència. La verdadera crisi és la crisi de la incompetència, deia Einstein. I afegia, qui atribueix a la crisi els seus fracassos i penúries està violentant el seu talent. És en la crisi on naixen la inventiva, els descobriments i les grans estratègies. Si des de l'UGI hem mantingut una gran estratègia, aquesta ha sigut la de prioritzar i potenciar el conreu del talent i la generació del coneixement. Preservar la inversió anual de 4 milions d'euros en el pla propi de promoció de la investigació en aquests exercicis de retallades ha sigut la gran aposta de l'UGI per vèncer la crisi i la incompetència que la va ocasionar. Aquesta ha sigut l'estratègia per protegir el futur de les persones i de la societat i estar a l'altura dels temps, com exigia Ortega i Gasset a la institució universitària en el seu assaig Missió de la Universitat. Hi ha que dir que aquesta estratègia, la de l'aposta pel coneixement i pel talent, han tingut els seus fruits. Així, fa unes setmanes, ho ha recordat també el conseller, el conegut rànquing de Shanghai, que ordena a les universitats en funció d'uns pocs paràmetres que mesuren la recerca de molt alt nivell, situava l'UGI entre les 500 millors universitats del món, sent la universitat espanyola més jove de les 11 que hi apareixien. La Comunitat Valenciana és l'única, junt amb Catalunya, que té 3 universitats públiques en el top 500. És a dir, es troba en el selecte grup del 5% de les millors universitats del món, d'acord amb aquest rànquing. La Universitat Jaume I també destaca en productivitat científica d'alt nivell del seu professorat, situant-se a la tercera d'Espanya. El curs passat, l'últim trimestre de 2016, els investigadors de l'UGI van aconseguir 3,2 milions d'euros de finançament europeu del programa Horizonte 2020 per desenvolupar projectes d'investigació en diferents camps del coneixement, entre els que es destaca l'obtenció del primer projecte ERC, European Research Council, o l'organisme de la Comissió Europea dedicat al finançament de la ciència excel·lent i a la promoció de la investigació de major qualitat a Europa. I tot això ho hem aconseguit amb l'esforç dels investigadors i de les persones de suport a la investigació. Ho hem fet amb molt de múscul propi i, lamentablement, sense el suport suficient en inversió en I+D. I no parla soles de l'administració pública, parla també de l'entorn empresarial. I és que en aquesta qüestió sempre hem estat lluny d'Europa i ho continuarem estant si no es remedia. Com es destaca en el darrer informe COTEC 2017, el diferent mode d'enfocar la crisi ha agreujat encara més aquesta distància. Així, mentre que el conjunt de la Unió Europea avui inverteix un 25% més en I+D
que abans del començament de la crisi econòmica, la nostra economia dedica un 10% menys. Espanya és, de fet, una excepció a Europa i forma part del grup de només 4 països que encara no han recuperat els nivells d'inversió que tenien el 2008. De fet, en relació amb Europa, el retrocés acumulat durant els últims 5 anys es porta a la posició que teníem a 2004. En aquest sentit, conseller, veient que les universitats públiques valencianes són institucions, crec que prou eficients, que administren amb seny els recursos i que hem incrementat la visibilitat internacional del sistema universitari públic valencià, fins i tot en moments de fortes restriccions, encara i si n'arreglem una forta subvenció, o almenys, com reiteraré més endavant, la restauració de la inversió que teníem en 2010. Necessitem, urgentment, un nou marc de finançament per ser encara més competitius, tant pel que fa a la recerca com també, com no, a l'oferta acadèmica. L'altre àmbit on ens hem esforçat en aquestes dues legislatures i volem continuar fent-ho aquest curs és en el dels estudis. D'acord amb el manament dels nostres estatuts i els principis del model educatiu recentment actualitzat, l'oferta d'estudis de la universitat ha de donar resposta a les necessitats de l'entorn que l'acull i vetllar també per la seva qualitat. Pel que respecta a l'adequació a la demanda de l'entorn, aquest curs hem cobert més del 93% de les places ofertades, incrementant l'ocupació aconseguida el curs passat. Hem iniciat un procés de reflexió i ajust de l'oferta de màsters universitaris a la nostra universitat i hem realitzat diferents modificacions en els estudis de grau per tal de millorar el seu funcionament i la formació dels nostres egressats, mentre continuem a l'espera de les directrius respecte del mapa de títols del sistema universitari valencià. M'agradaria destacar, per la seva importància, la consolidació dels estudis de salut aconseguida el passat curs en la graduació de la primera promoció de medicina i significar també la consolidació de l'oferta d'estudis propis en l'àmbit de la salut, tot i la seva joventut a la nostra universitat. L'altre aspecte destacat és la implantació per primera vegada en aquest curs que iniciem d'un programa de doble titulació en Administració i Direcció d'Empreses i Dret que ha cobert totes les expectatives i que esperem obrir el camí d'iniciatives futures en altres àmbits i centres. També destacar la bona acollida un any més del nostre programa d'Universitat per a Majors que ha actualitzat els seus títols per ajustar-los a la demanda i que continua gaudint d'una gran acceptació. Uns estudis que possibiliten un contacte intergeneracional que enriqueix la universitat, però, com no, enriqueix també la nostra societat. Pel que respecta a la qualitat dels estudis, la renovació de l'acreditació del 100% dels nostres estudis per part d'agències externes, així com l'obtenció de diferents segells internacionals en els estudis de grau i màster, confirmen l'alt nivell que té la nostra oferta, el que ens anima a continuar treballant en la mateixa direcció. El compromís de l'UGI en la formació superior universitària inclou també, a més de la formació de professionals, la formació de ciutadans lliures, amb consciència crítica, amb un compromís cívic per construir una societat pacífica, democràtica, plural, tolerant, d'acollida inclusiva i igualitària, particularment en la igualtat d'homes i dones. Aquesta aposta pels valors l'hem demostrada al llarg de la nostra existència i aquesta mateixa setmana en la signatura del Pacte contra la Violència de Gènere i Masclista. I aquest curs passat també ho vam demostrar i s'aposta pels valors amb l'elaboració del nostre codi ètic, aprovat el passat curs després d'un llarg i intens procés de participació interna. Un codi que és una guia per a la nostra actuació com a institució i com a membres d'aquesta comunitat universitària, que es basa fonamentalment en tota una sèrie de valors que volem inocular en la nostra convivència i comportament, entre els quals voldria destacar el respecte a la dignitat i al dret de les persones, que és la base per construir qualsevol societat justa i de progrés. Un respecte que ha de partir necessàriament del coneixement i respecte a la llengua, cultura, idiosincràsia pròpia, però també a la dels altres. Per això creiem que
és important formar individus multilingües, i no sols en aquesta etapa universitària, sinó també en les etapes anteriors. Individus que siguin capaços d'expressar-se i entendre en diferents llengües i amb persones de tot el món, i per això ha sigut tan important per a nosaltres el programa Erasmus, que compleix ara el seu 30 aniversari i que ha estat una de les iniciatives que més han fet per la convivència i la integració de cultures a Europa, i en particular per la internacionalització de les institucions universitàries, i al que hem volgut retre un xicotet homenatge en la projecció de l'anterior vida. Un programa al que s'acullen cada vegada més estudiants. De fet, el curs passat van participar en vora més de 700 estudiants, és la xifra que estimem cada curs. A més, aquest curs tenim previst també fer pública la nostra primera memòria de responsabilitat social universitària, un exercici de transparència on es podran conèixer tots els impactes de les nostres activitats, per tal que la societat conega el nivell real del nostre compromís amb ella. Són totes aquestes accions que impregnen el tarannà de la nostra institució les que aniran o les que s'aniran estenent a les persones i, en particular, als nostres estudiants, que, com havia dit, volem siguin ciutadans amb valors. Al final de l'any, l'UGI haurà conclòs la construcció de la primera fase de la Facultat de Ciències de la Salut, 3 dels 5 mòduls que constitueixen tot el projecte, a més de l'adquisició i instal·lació de tot el seu equipament. Durant el segon semestre d'aquest curs es realitzarà el trasllat a les noves dependències, el de l'administració i deganat de la facultat, del Departament d'Infermeria, al complet, i de tot el professorat associat dels departaments de Psicologia i Medicina. També abans de final d'any urgeix licitar la segona fase d'aquesta facultat, per tal d'evitar més endarreriments i aconseguir que pugui finalitzar-se dintre d'aquesta dècada un edifici amb 2 mòduls i amb unes instal·lacions i en un cost total de vora 14 milions, possiblement una de les majors inversions arquitectòniques a Castelló en aquests anys. Perquè pugui ser viable aquesta licitació i execució, confiem en que l'horitzó pressupostari es mantinga en una tendència positiva i, sobretot, conseller, és imprescindible que la Generalitat Valenciana complisca pel que fa a la Universitat Jaume I amb l'abonament de les anualitats recollides en el conveni del deute històric de la Generalitat Valenciana amb les universitats, que es va replanificar al desembre de 2014. Unes anualitats sense les quals Castelló no podria comptar amb la seva facultat finalitzada, atès que no podria licitar-se el projecte i que quedaria incomplet i pressuposat endarrerit. Més de 10 anys per aconseguir completar aquesta infraestructura, creiem, conseller, que Castelló mereix quan abans disposar d'aquesta facultat. Si inicia aquest curs amb unes expectatives ben il·lusionants per a la comunitat universitària en els seus 3 estaments, estudiants, PAS i PDI. I això ha pogut ser gràcies a la reivindicació mantinguda des de les 5 universitats públiques valencianes, però també ho tinc que reconèixer i agrair gràcies també a la sensibilitat de l'actual govern cap a les persones. Que la universitat és una finestra d'oportunitats per a les persones que cursen un títol universitari és una realitat. Majors oportunitats i majors possibilitats de trobar una ocupació. Les dades d'ocupació demostren que l'atur en els joves és inferior en el cas d'aquells que tenen estudis universitaris. L'atur cau a la meitat. I encara més baix en aquells estudiants amb el grau màxim de doctor. No sols es tracta de tenir més accés al mercat laboral, també de que el treball aconseguit siga de major qualificació i remuneració. La universitat exerceix, com se sol dir, d'ascensor social. Aquesta és la raó per la que els 5 rectors de les universitats públiques valencianes sempre han defensat que cap persona, en particular els joves, deixen de cursar estudis universitaris per motius econòmics. Estaríem atemptats, ho ha dit també el conseller, contra un principi d'igualtat que permet sense cap excepció l'accés de la formació superior universitària de les persones. I 2 són els factors claus per facilitar aquest accés i, per tant, aquest principi d'igualtat d'oportunitats.
taxes de matrícula reduïdes i una bona política de beques. És per això que les cinc universitats hem expressat la nostra satisfacció quan el govern de la Generalitat, tot i les dificultats econòmiques, hagi de davallar les taxes universitàries dels graus, dels màsters i dels màsters, en aquest curs que ara iniciem en un 7%, amb el compromís, a més, de continuar amb aquesta davallada per al curs vinent amb un altre 8%. El que representaria restaurar pràcticament el cost de matrícules dels estudis universitaris als nivells que teníem abans de les polítiques impulsades pel ministre Wert. Amplament contestat per les comunitats universitàries, per la CLUE i per la pròpia societat. Aquesta rebaixa de taxes, així com l'acció de continuar amb l'increment de la qualitat i del nombre de beques, és la millor garantia, conseller, contra l'atur i la millor opció per afavorir la igualtat entre les persones i el progrés individual i col·lectiu. També ha sigut atesa la sol·licitud d'estendre, perquè s'havia creat un greuge comparatiu, la carrera professional horitzontal del PAS als treballadors de les universitats públiques. Una reivindicació mantinguda per tots els rectors des que l'any 2014 l'anterior govern de la Generalitat Valenciana excloguera expressament el pas de les universitats públiques valencianes del decret que implantava per als treballadors de la Generalitat Valenciana aquesta carrera. Una carrera que volem continuar implantant en 2018 i que esperem pugui implantar-se al seu complet desenvolupament i que pugui estendre's també el pas el personal d'administració i serveis en situació d'interinitat, particularment perquè són persones, les persones d'aquest col·lectiu no han pogut gaudir de cap dret a la promoció en aquest temps. Tot i que l'any 2017 han continuat les restriccions en quant a l'estabilització i promoció del professorat derivades de la taxa de reposició establerta en la Llei de Pressupostos de l'Estat, els canvis en la interpretació que ha fet el Ministeri d'Hisenda a l'hora de calcular aquesta taxa per la interpretació de la via de promoció interna per a l'accés de cossos de catedràtics d'universitat i el major nombre de jubilacions a l'UGI ha donat lloc a un significatiu augment en el nombre de places de professorat indefinit que s'ha pogut convocar. Així, hem passat de 6 places en 2016 a 21 en 2017 i la previsió per a 2018 és de 42 places. Pel que fa a la problemàtica del professor ajudant doctor que esgota el seu contracte, s'han convocat al llarg de l'any 2017 un total de 16 places de professorat contratat doctor amb caràcter interí pel tal de garantir la seva continuïtat i que no passi el que havia expressat el professor Andrés en la seva lliçó, que ens abandona el talent que formem nosaltres. Aquesta convocatòria ha requerit de nou la negociació en la Conselleria d'Educació. Totes aquestes accions evitaran el desmantellament dels equips de recerca i el manteniment del talent jove en els grups d'investigació. Cal destacar també el fet que finalment, l'any 2017 s'ha pagat el complement de productivitat investigadora, allò que anomenem sexenis, al professorat contratat doctor i el complement per mèrits docents, quinquenis, al professorat també contratat doctor i ajudant doctor. I això s'ha fet també gràcies o complint una promesa que va fer el molt honorable president des d'aquesta mateixa tribuna fa exactament un any, a l'inici del curs anterior. Així mateix s'ha aconseguit el reconeixement d'un complement retributiu en els incentius autonòmics al professorat titular que es trobava i catedràtic d'escola universitària que es trobava acreditat a catedràtic d'universitat. Tenim que agrair a la Conselleria i sa sensibilitat per les persones i, per tant, el compliment d'aquestes promeses, que confiem també puguen fer-se o puguen estendre's al llarg d'aquest any 2018. També es continuarà negociant amb la Generalitat i els sindicats en la mesa sectorial de les universitats per a definir aquest nou marc normatiu, també retributiu, per al personal laboral que actualment no el disposa. Per al curs 2017-18, l'UGI també ha recuperat el programa de semestres sabàtics del personal docent i investigador de la Universitat Jaume I, que tanta falta fa o que tant se reclamava, tot i cobrint les necessitats docents que ha generat amb la contratació de professorat associat.
La legislatura que conclou aquest curs es va encetar en plena crisi econòmica i financera de la Generalitat Valenciana, que venia tenint greus problemes de liquiditat i les universitats patien endarreriments en el pagament de la transferència mensual ordinària. Per altra banda, des de 2013, la subvenció anual ordinària, en el cas de la nostra universitat, va quedar reduïda en 13 milions, el que fa ben difícil afrontar la nostra sostenibilitat, ja que la despesa corrent, i particularment la del personal, creixia any rere any per la implantació dels estudis d'infermeria i medicina i per l'acumulació d'antiguitat i mèrits de la plantilla. El fet clau que ha permès superar aquest entrebanc va estar la renovació del conveni del deute històric, el deute antic, en desembre de 2014, per l'anterior govern de la Generalitat Valenciana. Així, mitjançant les transferències anuals de capital els anys 15, 16 i 17, s'ha pogut atendre el pagament de la primera fase de la Facultat de Ciències de la Salut, donant solució als principals problemes d'espai que pateix el nostre campus. I amb el pagament de les anualitats del deute històric planificades des de 2018 fins a 2022, ens permetrà ser sostenibles fins a aquest exercici, fins a 2022. Sempre que, com havia dit abans, conseller, es respecti el conveni del deute històric tal com es va acordar en 2014. És ara temps, per tant, de treballar i implantar en aquest context de creixement econòmic un nou pla o una nova llei de finançament per al sistema universitari públic valencià que doni estabilitat al llarg termini i permeta aconseguir l'autonomia financera per a les universitats i, en concret, per a la Universitat Jaume I. També hem encetat les negociacions a la Generalitat Valenciana, i vull fer aquest reconeixement, per a que se continuï atenent el pagament de les obligacions econòmiques pendents. Altres dels aspectes que anem a atendre en aquest curs és acabar d'organitzar la reestructuració que, com sabeu, hem fet del grup, o d'allò que anomenem el grup UGI, la Fundació Universitat Empresa, la Fundació General, l'Institut de Tecnologia Ceràmica i Sonomia, establint mecanismes de coordinació i fent una consolidació dels comptes i avançarem, com no, en el desplegament del projecte de comptabilitat analítica, una vegada que el disseny ha estat aprovat pel Ministeri, així com continuarem amb la política de seguir impulsant el programa de càtedres d'empresa i la resta d'accions de patrocini i fundraising que tan bons resultats han donat. 11 càtedres, heu sentit en la lectura de la memòria per part del secretari general, qui agraeix la síntesi d'aquesta i l'exposició, 11 càtedres d'empresa a les que probablement d'ací uns dies, d'ací unes setmanes, sumarem una altra que signarem amb l'Ajuntament de la Ciutat de Castelló, la càtedra Ciutat de Castelló, i òbviament significarà una col·laboració més intensa, si cal, de la que avui tenim amb l'Ajuntament i que es va manifestar l'any passat amb la inauguració de l'edifici Menador. Gràcies, alcaldessa, per la confiança a la Universitat Pública de la Ciutat de Castelló. Senyores i senyors autoritats, en aquest apartat he procurat esbossar a grans trets la situació actual i futura de la nostra universitat, així com aquelles qüestions que considero crítiques. La universitat pública requereix suficiència financera i també una estabilitat en el seu marc de referència jurídic i acadèmic per a poder exercir la seva autonomia i oferir una docència, una recerca de qualitat, junt amb la transferència i difusió del coneixement que permeta construir no sols un model productiu, no, hem d'anar més enllà, sinó tota una societat basada en el coneixement. Les universitats precisen de finançament que hi ha que entendre com una inversió i no com una despesa, uns recursos que permetran formar, com he dit abans, bons ciutadans compromesos amb el progrés de la societat i de les persones, uns recursos que possibilitaran promoure entre els nostres estudiants i en la societat els valors que havien comentat, la convivència pacífica, la justícia, el respecte a les persones, a les cultures, el diàleg que tan absent està avui a la societat, la solidaritat, la cooperació, la igualtat. I també per continuar generant allò que anomenem pensament crític i cultura, per continuar sent aquest espai
de llibertat, d'expressió, de pluralitat, d'intercanvi, lliure d'idees, on donar cabuda a la societat civil i obrir debats que no tenien altres plataformes on encetar-se. Conseller, sabem de les dificultats financeres i econòmiques per les que travessa la nostra comunitat, fruit d'un finançament deficient que impossibilita atendre de manera adequada els serveis generals més bàsics, sanitat, educació, assistència social, i que afecten directament al sistema universitari públic valencià. Davant d'aquest tractament discriminatori, les universitats públiques, i l'UGI entre elles, òbviament, se sumaran als agents socials, als partits polítics i a la Generalitat Valenciana per reivindicar davant el govern central un finançament autonòmic que siga just per a un territori dinàmic i emprenedor que ha contribuït al creixement econòmic i progrés social al llarg de la seva història. I vaig acabant. Vull felicitar a tots els doctors i doctores que han rebut avui la distinció del Premi Extraordinari Doctorat. Gràcies pel vostre empeny i contribució al progrés de la nostra societat, fent créixer i millorant el nostre coneixement. També vull donar una benvinguda especial als nous estudiants que enguany s'incorporen per primera vegada a la nostra universitat. Benvinguda també per a tot el PDI PAS que s'incorpori a aquest curs. Totes i tots sou necessaris per aconseguir els nostres objectius. Gràcies, conseller, per les paraules d'afecte i d'agraïment a la meva persona i també als membres del meu Consell de Direcció. I ja acabo. La Universitat Jaume I es va crear per donar un servei públic de formació universitària, recerca i transferència del coneixement i també difusió de la cultura. I durant tots aquests anys ens hem esforçat per fer-ho fins a arribar a estar entre les 500 millors universitats del món. L'UGI es va crear per omplir un buit que patia el territori i la gent del nord de la nostra comunitat. Mai hem de perdre de vista aquest vincle territorial, però sense renunciar, com no, al caràcter universalista propi d'una institució universitària. Hem finalitzat el curs 25è i encetem aquest 26è curs com qui festeja una fita aconseguida, com qui traspassa una línia en el temps i s'instal·la ja en una etapa adulta, com una mena de consolidació, de reafirmació d'allò que va ser al seu inici, una vivència col·lectiva de reivindicació. Volem universitat per a Castelló. Un antic somni col·lectiu que ara, després d'aquests 25 cursos, el sabem consolidar. Era Machado qui deia allò de «Si és bueno vivir, todavía es mejor soñar y lo mejor de todo despertar». Despertem. Ja tenim una universitat pública ben consolidada a les comarques de Castelló. Gaudiu. Gaudiu del somni del saber. Avui renovem el nostre compromís per ser, per continuar sent, una institució clau en el progrés del nostre poble. Molt bon curs a totes i a tots i moltes gràcies. Fent ús de les facultats que m'han estat conferides, declaro obert el curs acadèmic 2017-2018 en la Universitat Jaume I.
És closa la sessió.